Bona tarda, benvinguts i benvingudes a la presentació d'un nou Món Sant Cugat dedicat a la gastronomia. La gastronomia no s'acaba només als restaurants, sinó pels centres gastronòmics, no? D'oferta gastronòmica, com estem ara al Mercantic, mercats, etc. Ha fet una entrevista molt bonica al Món Sant Cugat i que m'agradaria que llegíssiu, perquè bueno, parlem una mica d'aquesta nova faceta, del tèxtil, de lo de Manuela, que passa tot a Sant Cugat. Tenir publicacions periodístiques com aquesta diu molt de la nostra ciutat, evidentment, diu molt dels mitjans que ho fan possible, com en aquest cas la família del Tot, però que en qualsevol cas diu molt d'aquesta ciutat que aposta doncs, per aquest tipus de publicacions. Aquest cercle de la gastronomia que jo crec que és important posar en valor, perquè la gastronomia és molt més que menjar. Al final és territori, és sostenibilitat, és comunitat, és producte i en definitiva és la nostra cultura i el que ens fa ser com som. No? Que és aquesta visió transversal de la cuina i de l'alimentació, que comença al camp i que acaba a la taula, o al bar i acaba a la taula, i que pel mig passem per històries, per personatges, per economia, parlem de turisme. Jo sempre he considerat que el tema de la cuina i la gastronomia era el més transversal de tots. Porto un plat o una tapa o una torrada que podreu tastar ara tots quan acabi l'acte, i és la tapa guanyadora del 2018 de l'any passat. Ara això ho posarem a gratinar i després farem una finalització. Al de sobrassada li posarem la mel de granja un cop estigui gratinat i després al formatge blau li afegirem el codony i l'anxova perquè contrasti també amb el tema de la temperatura. Aquí també no sé si podeu apreciar el canvi de textura de la sobrassada i el formatge brie. I li posarem un raig de mel de granja. Doncs això seria tot, Laura. Molt bé. Ja espero que t'hagi agradat. Thank you.